Ei, què tal? Com estàs? No, són per Esquerre. Ah, sí? Per mi, la interpretació és com poder viure moltes vides a dins una. I això trob que és una passada, no? Vull dir, és un somni. Si vols exprimir la vida al màxim, és una molt bona professió. També penso que la interpretació és molt generosa, perquè si ho fas realment com jo la tinc concebuda, també hi ha una part de tu que poses en cada personatge. Si te conviden a fer un personatge, mai tu el faràs igual que el farà una altra persona, perquè hi haurà una part intrínseca i única de tu mateixa. Que jo sàpiga queda tanto. I, en definitiva, ets la capacitat de viatjar i d'imaginar al màxim. Bèstia! Ara som a un lloc per mi molt especial, que se diu Sa Punteta. És un lloc per mi especial perquè jo crec que me remet en aquells estius feliços, aquells estius que són com 3 mesos però que pareix que duren anys. I per mi és com un lloc segur. És un lloc que per mi és com connexió amb mi mateixa i amb la mà. Sí. En Puerto Cristo yo encontré mi vida, mi amor y mi felicidad contigo. Y ahora no puedo estar sin ti, no hago más que recordar aquella tarde en que te conocí. Crec que aquest mode de vida, de triar viure de l'actuació, de l'actriu, també té un cost. I aquest cost és a vegades també deixar la maternitat o la família per més endavant, posposar-ho, no? Si te fixes, ja les actrius tenen o cap fill o puntura un, no? I jo crec que també havia caigut en aquest parany. Per mi, també una cosa important que ha canviat és que, sí, estic esperant un infant, estic embarassada. I ho afront amb molta alegria, amb molta esperança i amb molta confiança. Perquè jo crec que estar embarassada és un moment també molt creatiu, molt de tocar peus a terra. També te permet, evidentment, connectar molt amb tu mateixa, connectar amb una sèrie d'emocions i de vivències que tu abans havies hagut d'interpretar i que tampoc no coneixies, no? Evidentment, per qualsevol intèrpret, com més ha viscut personalment i com més registres d'emocions coneix, després també jo sí que penso que és més fàcil interpretar-ho, no? Te'n recordes? Aquesta cosa que no fes, la feia primer, Ai, primer un poc. Quants anys? Cinc, si vols. Escolta, sí que era... Bueno, també ets a foto. Quan vaig anar a París, en el Circ del Sol, a veure un espectacle de n'Ariane Mnouchkine. Me va impactar no només la seva concepció del teatre, sinó com tot això ho extrapolava a un mode de vida. I ells funcionen com a companyia, com si fossin una comunitat artística, que això, en veritat, seria el meu somni, no? I aquesta concepció horitzontal i com de funcionar com a tribu o com a família artística me va impactar molt. Els meus referents, més que grans personalitats o grans artistes, jo crec que sempre han estat la gent que jo he admirat del meu voltant. Jo destacaria el meu tio Jaume, en Jaume Sant Andreu, i de petita ja me demanava qualque dia: Bàrbara, idò, llegiràs aquest poema o llegiràs l'altre? I jo crec que me va cultivar una mica l'amor per l'oratòria, l'amor per la llengua. Crec que és un referent important. I jo crec que el caos, en el final, és un ordre màgic. Crec que una cosa se confon amb l'altra, que aquests dos pols, que semblen allunyats i que semblen antagònics, en el final venen a ser la mateixa cosa. I que aquest univers infinit comprèn aquests dos pols, comprèn tota aquesta gran obscuritat i aquesta llum tan potent, no? I això hi és en el cosmos i en l'univers, i evidentment també hi és en nosaltres.